Molt benvinguts a tots amb una altra setmana, amb un altre episodi, amb un altre capítol del Pica Lletres. Ja sabeu, aquest concurs que està molt de moda entre tots els estudiants de secundària, perquè del que es tracta és de cuidar la nostra llengua, d'anar fent diferents exercicis amb la llengua catalana, i aquí, doncs, el primer que vull fer és presentar-vos quins són els nostres convidats d'avui. Aquí, a la meva dreta, tenim a l'Escola Nuestra Senyora de Montserrat, el seu grup A, eh? I tenim el Marc, l'Eric i la Dina. Un aplaudiment per ells. L'Escola Nuestra Senyora de Montserrat, que ens acompanya, i venen des de Rubí, eh? Això no ho he dit, però que quedi clar. Val? I per una altra banda tenim l'Institut Lluís Companys, el seu grup B, això vol dir que ja vam tenir el grup A. Ells venen de Ripollet i són la Nelly, el Carlos i el Juanchi. Un aplaudiment per ells, sisplau. Abans de començar, també fer una menció, us recordem que una temporada més el Pica Lletres compta amb el suport de l'Institut d'Estudis Catalans, que el tenim aquí al logo perquè es vegi des de casa sobretot, i també tota la gent que teniu aquí al públic. Doncs, si us sembla, recordar alguna coseta perquè els que veniu i els que ens acompanyeu des de casa ho tingueu clar. Tenim 5 nivells, el primer fàcil, el cinquè, el més difícil, entremig alguna prova, amb arbussaments, ja ho anirem descobrint, val? I tot això plegat el que vol és, en definitiva, sumar molts punts, perquè vagin primer a cadascun dels seus marcadors i després amb un pica-rànquing final, que és el que donarà la posició dels 4 semifinalistes i més endavant dels 2 finalistes. Ara el que farem és repartir ràpidament les vides. Ja sabeu que això us permetrà tenir una errada amb les vostres respostes. Ja veieu, eh? L'estic. L'hoquei a Terrassa ja sabeu que és un esport força considerat. Vinga, repartim també un estic petitó cap allà, un estic cap aquí i per la Nelly un altre. Doncs ja està, ara sí, estem a punt, comencem el Pica Lletres. Primer nivell. Doncs vinga, ja estem al nivell 1, ja sabeu, aquí tenim 10 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 6 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Comencem, anem cap a la teva primera paraula, Mar, del nivell 1, que és flora. Flora, F-L-O-R-A. Molt bé, fantàstic, correcte. Anem cap a l'altra banda, Nelly, la teva primera paraula és barra. Barra. B-A-R-R-A. Molt bé, fantàstic. Avancem i ho fem amb l'Eric. Eric, la teva primera paraula és soca. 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 S-O-C-A. Molt bé, fantàstic. Carlos, vaig a per tu, eh? Show. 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 Esa... Aquesta paraula comença amb una X. Show, és una X o U. No em peguis, eh? Va, que et veig amb el pal. No passa res. Em dones la teva primera vida. Carlos, encara tens més vides, eh? No pateixis, val? Ens anem cap a la Dina. Dina. Vinga, us veig esbarats, eh? Ja m'agrada, ja. Animeu, animeu, eh? Us veig esbarats. Dina, la teva primera paraula és època. Època. E amb accent obert. P-O-C-A. Molt bé, Dina. Juanchi, amb aquesta rialla que ja et veig, eh? Ja veuràs quina paraula que et poso aquí al davant. La paraula és còpia. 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 C-O-P-I-A. Incorrecte, aquesta O porta un accent obert que no has dit. Clar, t'ha faltat l'accent, eh? Has lletrejat bé, però et faltava l'accent obert de la O. Val? No passa res, m'hauràs de donar la vida, m'hauràs de donar l'estic aquest que tenim aquí a mitges, i continuem jugant, sí? Continuem jugant, aplaudiu, aplaudiu, aplaudiu. Continuem jugant, però no ho farem en pas amb el nivell 1, perquè ja ens n'anem cap al nivell 2. Doncs vinga, nivell 2, ja sabeu, 20 punts per paraula ben lletrejada, màxim 8 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Marc, ja som aquí un altre cop. Doncs vinga, paraula, figaflor, no t'he insultat, eh? Figaflor. Figaflor. F-I-G-A-F-L-O-R. Molt bé, és correcte. Nelly, la paraula és, del teu nivell 2, vacuna. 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 V-A-C-U-N-A. Força bé, molt bé.
Vinga, Eric, paraula per tu. Conversa. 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 C-O-N-V-E-R-S-A. Molt bé, Eric. Carlos, paraula per tu. Concentració. Val? Travessa. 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 T-R-A-V-E-S-S-A. Molt bé, Carlos. Dina, última paraula del segon nivell per vosaltres. Florida. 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 F-L-O-R-I-D-A. Molt bé, Dina. Vinga, Fanchi, que vaig a per tu. Dopatge. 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 D O P A G I. Incorrecte, t'has fet un embolic després de la A i abans de la G, el que hi va és una T i faltava després la T, una E. Una T de dopatge, eh? Sí? Un aplaudiment pel Fanchi, que se'n va cap a la cadira, ell ja ho sap, té les normes molt ben apreses i ja sabeu, passem del nivell 2 a l'embarbussament. Molt bé, doncs vinga, ja estem a l'embarbussament, ja sabeu, aquí el que tenim és la possibilitat de ficar 25 punts en els nostres marcadors, val? Aquí tenim un targetó i aquí en tenim un altre, començarem, si us sembla, per l'escola Nostra Senyora de Montserrat, val? Jo us donaré el primer tot el targetó amb el vostre embarbussament, haureu de decidir qui dels tres és el que el llegeix i després ja el llegirem, sí? Doncs molt bé, doncs ja esteu tots... Esteu decidint? Ho teniu clar ja? Sí. O serà prou ràpid això, eh? Molt bé, l'Eric fa la lectura de l'embarbussament. Eric, quan vulguis. Dins la butxaca dreta hi duc fullaraca seca i dins la butxaca esquerra hi duc una gerra de terra roja. Gairebé, però t'has embolicat amb terra i roja, t'has embarbussat. T'has embarbussat aquí en aquesta última, dues últimes paraules. No passa res, fem-li un aplaudiment, sisplau. Sí, no passa res perquè deixem d'acumular 25 punts, no en perdem cap, només faltaria, i ara ens anem cap a l'altra banda i aquí us dono el targetó, us ho mireu, Carlos i Nelly, i decidiu qui dels dos farà la lectura. Escolta, t'estic dient Nelly, Nelly, com és? Nelly. Nelly, eh? Sí. Molt bé, és com una L geminada en català, no seria? Més o menys. Més o menys, molt bé, fantàstic. Ara ja ho sé, eh? És que li vaig canviant el nom tota l'estona. Ho fas tu, Nelly? Sí, ho faig. Sí? Doncs escolta, quan vulguis. Vale. Un rossinyol s'anuega amb un pinyol i un ratolí de morro fi rosega roba bruta. Molt bé, Nelly. Molt bé. Molt bé, doncs en aquest cas sí que podem acumular 25 punts en aquest marcador i és el que fem ara. Si us sembla, acumulem 25 punts i nosaltres ens n'anem a on? Tercer nivell. Positivo. Ara fa 20 anys vàrem néixer com una empresa de serveis educatius, esportius, culturals i de lleure. Volíem que ajuntaments i escoles, a més d'altres col·lectius i particulars, tinguessin un referent a l'hora de muntar les seves estructures i les seves activitats. 20 anys més tard, més de 800 persones han treballat i han fet possible els nostres somnis i, a més, també els vostres. I tot això en contacte amb la natura. I recordeu, a Organitza treballem amb i per les persones. L'òptica universitària. Vols passar una bona estona amb els teus? Vine a Sport Centerland. Festes d'aniversari i infinitat d'atraccions per gaudir com un nen. Entrada lliure. Vine a Sport Centerland.
més viu que mai. Doncs el tercer nivell ens marca que seran 30 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 10 lletres, verbs en infinitiu i encara no hi ha homòfons, val? Doncs, Marc, disparo, encara tenim 3 per un costat i 2 per un altre. Déu-n'hi-do, eh? Competència, competència sana, però competència. Som-hi, la primera paraula del tercer nivell per vosaltres és sinceritat. Sinceritat. S-I-N-C-E-R-I-T-A-T. Molt bé, fantàstic. Nelly, la teva pregunta... Ai, la teva pregunta, mare meva, en què estaria pensant jo? La teva paraula, val? És menystenir. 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 Ui, ja? Menystenir. M-E-N-Y-E-S-T-E. Incorrecte, abans de la S has dubtat en veu alta dient E. I no, aquí no hi va cap E. No havies dit una E, però has pensat en veu alta i has fet E i semblava que posessis la E. No passa res, Nelly, perquè em dones el teu estic. Molt bé. Recorda sempre que quan repeteixes la paraula ja has de començar a lletrejar, perquè el temps ja corre, d'acord? Sí? I tranquil·la, que encara tenim una vida més, eh? Vinga, som-hi, Eric, que vaig a per tu ara amb la paraula endevinar. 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 E, N, D, E, V, baixa, I, N, A, R. Molt bé, Eric. Vinga, Carlos, aquesta és la teva paraula. Carabassó. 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 Sí. Un moment. Tornes a repetir la paraula, que crec que no. Carabassó. Carabassó. Un moment. No posis nerviós, tranquil. És que si no repeteixes bé d'entrada la paraula, llavors no la lletrejaràs bé, val? Mira, és carabassó. Carabassó. Ara sí, vinga. Carabassó. C-A-R-A-B-A-S-S-O amb accent tancat. Molt bé. Vinga, Dina, que vinga per tu ara amb la paraula dentífric. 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 D-E-N-T-I amb accent F-R-I-C. És correcte. I ara, Nelly, com que no tenim l'últim company, doncs l'assumeixes tu, la paraula. I la paraula del teu equip és surfistes. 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 S-U-R-F-I-S-T-E-S. Molt bé, Nelly. Doncs tercer nivell, encara força competit, 2 per un costat, 3 per un altre, i nosaltres progressem. Ens anem al barbarisme intrus. Barbarisme intrus, que ja sabeu que del que es tracta aquí és, jo us diré 3 paraules, els dos, alhora, val? 3 paraules que quan acabi de dir la tercera, aviam qui dels dos equips prema abans aquest pulsador que tenim aquí al davant, sí? Aquest que faci aquesta acció tindrà l'opció de poder contestar la resposta. Que la diu bé? Correcte, 25 punts. Que no? Ens anem amb una opció de rebot, sí? Recordeu que fins que jo no digui la tercera paraula no podeu premer el pulsador. O sigui que penseu tranquil·lament i després ja farem l'acció d'encendre el llumet. Sí? Recordeu que de les 3, una és un barbarisme. Un barbarisme. Som-hi, 3 paraules. Menospreciar, corrompre, pestanejar. Menospreciar, corrompre, pestanejar. Aquí tenim l'Eric que prem el botó. Menospreciar. Vosaltres dieu menospreciar. La A. Aviam què diu el jurat. És correcte. Jurat, no es pot dir menospreciar? Doncs no. En català, de l'acció d'estimar algú alguna cosa menys del que val, en diem menysprear i no menospreciar. Molt bé, gràcies, jurat. Eh? Aplaudiment també pel jurat, no? Pobre. Molt bé, encara ens queden 3 paraules més, amb la mateixa situació que abans, d'acord? Preparats? Fins que no digui la tercera no podeu premer. Doncs mireu, paraules que són bancarrota, préstam, liquidació. Bancarrota,
préstam, liquidació. El Carlos ha fet l'acció de prema. Vinga, Carlos. La, bancarrota. Bancarrota, per vosaltres, la. Tu com diries? El jurat ja ens ha dit que no. Has vist, no? Ja ens ha... Molt bé, no passa res. Donem l'opció de rebot, anem cap a aquesta banda. Préstam. Ens queda préstam o liquidació? Préstam. Préstam. Ens diuen la B. Préstam, han dit préstam, jurat. Aviam. Ah. Vosaltres, en comptes de dir préstam, que ja sabem que és un barbarisme, com ho diríeu? Crèdit. Com? Crèdit. Préstec. No. Crèdit. Crèdit. Com? Bé, espera, el jurat segur que ho sap. Espera un moment. En català, de l'acció de lliurar diners a algú per un temps amb l'obligació de tornar-los, en diem préstec i no préstam. Vale, préstec, sí, ho havies dit. La Dina ho havia dit bé. No passa res, perquè tenim 25 punts que acumulem en el seu marcador i ara el que fem és, de tots aquests punts que hem anat acumulant, volem fer un primer recompte. Escoltem el jurat, que també ens el diu. El grup A de l'escola Nuestra Senyora de Montserrat de Rubí ha aconseguit sumar fins ara 230 punts. Déu-n'hi-do, 230 punts, molt bé. I el grup B de l'Institut Lluís Companys de Ripollet n'ha aconseguit sumar, fins ara, 135. Molt bé, 135. No passa res perquè la prova 4 i la prova 5 donen molts punts, pal, i encara ens queda entremig la definició amagada. Vinga, ens anem al nivell 4, ja el tenim aquí, som-hi. Doncs aquest nivell 4 comença la dificultat de veritat. Tenim 40 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 12 lletres aquestes paraules, verbs amb infinitiu, més formes conjugades, més homòfons, més cultismes, dièresis, guionets, etcètera. Aquí gairebé que ho fiquem tot. Recordeu que en aquestes paraules, en aquest nivell 4 i en aquest nivell 5, tenim l'opció de l'ajuda, val? Si la voleu utilitzar. Doncs vinga, Marc. La primera paraula per tu d'aquest nivell 4 és experiència. Ajuda. Ajuda. Doncs l'experiència és la coneixença d'una cosa o de les coses adquirides per l'ús, per la pràctica. Experiència. E-X-P-E-R-I-E-N-C-I-A. Molt bé, Marc. Nelly. La teva paraula del quart nivell, la primera, és perdona vides. Perdona vides. Em pots dir... Sí, és la persona fanfarrona que es glorieja de valenta. Perdona vides. Perdona vides. P-R-D. Hola. Incorrecte, t'has menjat una E entre la P i la R. Has fet perdona vides. És perdona vides. Aplaudiment per la Nelly, que se'ns asseu. Es queda el Carlos aquí, Carlos, a defensar a l'institut. Molt bé. Anem cap a l'Eric. Eric, la teva paraula és magatzematge. Ajuda. Magatzematge, l'ajuda. Diu, dret que es paga per conservar mercaderies en un magatzem o dipòsit. Magatzematge. M-A-G-A-T-Z-E-M-A-T-G-E. Molt bé. Estàs aquí solet, Carlos, però no passa res. Et veig preparat. Vinga, la teva paraula, següent paraula, és apareixeran. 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 A, P, A, R, E, I, X, E, R, A, N. Molt bé, Carlos. La paraula per la Dina és aquesta, endevinalla, endevinalla, ajuda. És un enigma per entretenir-se a endevinar-lo. Endevinalla, E-N-D-E-V-I-N-A-L-L-A. Molt bé, Dina, fantàstic. Carlos, vinga, defensar aquesta última paraula del teu grup del quart nivell. I la paraula és cronometraré, cronometraré. Cronometraré. C-O-R-O. Incorrecte, havies dit C-O i ja saps que no pots rectificar.
se t'ha escapat aquesta O, tot i que sabies que venia una R, val? Però no es pot rectificar, ja ho saps. Gràcies, un aplaudiment, seus a la cadira, valen? És fantàstic. I nosaltres deixem el quart nivell, continuem per anar i arribar a una prova que ens encanta i que es diu la definició amagada. Doncs la definició amagada la farem només amb l'equip de la Nostra Senyora de Montserrat, de Rubí. Per tant, ja sabeu que aquesta prova és molt fàcil, perquè jo us diré una paraula i tres definicions, i només una serà la correcta. Haureu d'intentar destriar, esbrinar quina és aquesta definició d'aquesta paraula. Si ho feu bé, 25 punts. Com que teniu dues opcions de fer-ho, doncs fantàstic, podeu acumular 50 punts. Sí? Doncs mireu, la primera paraula serà abró. I abró pot ser un bonsai, abró pot ser un tipus de bolet, o abró pot ser niu d'ocell nocturn. Un bonsai, un tipus de bolet, o un niu d'ocell nocturn. Abró. Mentre ells pensen, recordeu que vosaltres des de casa teniu una opció de descarregar-vos l'aplicació del Picalletres, eh? És aquesta que és gratis, que ve pel mòbil i que podeu jugar, jugar com nosaltres ho fem aquí. Sí? També no, podeu fer amb el mòbil i amb la tablet, per descomptat. Valen? Doncs vinga, com ho tenim això, nois? Bé. Sí? Respons tu, Marc? Sí. Doncs vinga, quina serà l'opció? Tipus de bolet. Un tipus de bolet? Un abró és un tipus de bolet, jurat? És un tipus de bolet. Molt bé, 25 punts que acumulem i encara anem a una altra paraula amb opció d'acumular encara més punts, eh? La paraula és babeca, babeca. I babeca pot ser persona poc intel·ligent, com el nostre jurat, òliba, òliba, o tipus de sabatilla d'estar per casa. Persona poc intel·ligent, òliba, o tipus de sabatilla d'estar per casa. Babeca, què és una babeca? Persona poc intel·ligent. És una persona poc intel·ligent. Mira, Eduard, què et diuen? Aviam, nostre jurat. Ets el jurat, ets el jurat. Vinga, jurat, la babeca és una persona com tu poc intel·ligent? No, no ho és. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. En aquest cas, la definició amagada s'amagava rere l'opció B, òliba. És una òliba, val? Ja veieu que el jurat és molt intel·ligent perquè ho sap tot, eh? Vull dir que li hem fet la broma, però ell continua picant, continua picant. Aplaudiment! Vinga! Molt bé, doncs, arribat a aquest punt, nosaltres el que volem és felicitar-vos pel que heu fet fins ara, però encara ens queda la prova 5. Esteu sols i el farem. Nivell 5, el més difícil, el més complicat, i ho faran ells. Ara venim, eh? Doncs 100 punts ara per paraula ben lletrejada amb aquest nivell 5, a partir de 13 lletres, verbs amb infinitius, formes conjugades, homòfons, manlleus, cultismes, una mica de tot, cada vegada més difícil, i comencem, paraules per vosaltres. La primera, Marc, que te la llenço, atenció, és aixopluguéssim. Aixopluguéssim, sí, home, t'ajudo. Mira, és l'imperfet del subjuntiu, nosaltres poséssim a cobert de la pluja. Imperfet del subjuntiu, nosaltres poséssim a cobert de la pluja. Aixopluguéssim. Aixopluguéssim. A, I, X, O, P, L, O. Incorrecte, aquesta vocal no és una U, no és una O, és a dir, és una U. Una U de pluja, eh? De pluja. Però està molt bé, anaves molt bé, anaves molt bé. M'hauràs de donar, això sí, la primera vida, imagina't, estem al nivell 5 i tu em dones la primera vida, no passa res, no en tinc a ningú aquí, doncs torno cap aquí, me'n vaig amb l'Eric, paraula per tu, Eric, és estraperlista, estraperlista. Ajuda. L'ajuda, sí, és una persona que fa estraperlo, que ven molts cars productes, generalment il·legalitzats. Estraperlista. Estraperlista. E, S, T, R, A, P, E, R, L, I, S, T, A. Molt bé. Doncs, Dina, vinga per tu amb aquesta última paraula del nivell 5 del vostre equip. Paraula, eh? Antiimperialista.
Antiimperialista, l'ajuda. Diu, persona oposada a l'imperialisme, que és la tendència d'alguns estats a imposar el seu domini sobre els altres. A-N-T-I. M. No, I. I incorrecte, abans de la M hi va una altra I. Havies de doblar la I, eh? Antiimperialista, sí? De totes maneres, ho han fet molt bé. Un aplaudiment per tots ells. I ara sí que hem acabat els nivells, hem acabat les proves. Convidem, ara sí que us poseu drets, si us plau, perquè fixeu-vos el que farem ara i és, arribat a aquest punt, pràcticament a les acaballes del programa, fer el recompte. Aviam quants punts han aconseguit cadascun dels equips. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. El grup A de l'Escola Nostra Senyora de Montserrat de Rubí ha aconseguit sumar 475 punts. Molt bé. I el grup B de l'Institut Lluís Companys de Ripollet n'ha aconseguit sumar 175. Molt bé, puntuació d'avui la tenim clara. Ara ens falta saber com fiquem això dins del nostre picarrànquing. El nostre picarrànquing queda configurat de la següent manera. En quarta posició, el grup A de l'Institut Lluís Companys de Ripollet amb 405 punts. En tercera posició, l'Escola Nostra Senyora de Montserrat, el grup A de Rubí, amb 475 punts. En segona posició, el grup A de l'Institut Camp Planes de Barberà del Vallès, amb 580 punts. I en primera posició, el grup B de l'Escola El Cim de Terrassa, amb 650 punts. Molt bé, un aplaudiment pels quatre del Pica Ranking. I res més, només ens queda alguna cosa. El temps aquí ja veieu que passa volant i nosaltres agraïm al Juanchi, al Carlos, a la Nelly, al Marc, a l'Eric, a la Dina, a tots vosaltres que heu vingut a fer pinya, a fer claca, a fer companyia als vostres companys, també als professors dels instituts que heu vingut aquí, doncs això, a acompanyar-los i a veure com funcionen els vostres alumnes, i a tots els que esteu a casa, dir-vos que ens veurem quan? Res, la propera setmana. On? Aquí, al Picalletres.